Benvinguts, benvingudes a la 19a edició de la Festa de Xúquer Viu i la proclamació dels 20 Premis Aigua Clara i Tarquim Pudent 2025. Mire el agua, me abraza y en calma la brisa, mirante el río enamorada, com el teu camí dibuixa, si ja em sembla vista... Com cada any, es reunint els amics i les amigues dels rius per reivindicar un Xúquer viu. A les males i a les bones, desbordant-se o ben tranquil. Riu que corre sense queixa, enduent-te cap al mar. Tota falta de civisme i sentiments que et fan mal. Mantens viva l'Albufera, dones aigua a la ribera. Li farem arribar el merescut premi Tarquim Pudent al Consell de la Generalitat Valenciana. Gràcies. Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure